Continueu navegant contra corrent de les enquestes. Superarem les enquestes. Hem de derrotar les enquestes amb l'única força pacífica que tenim, que és el vot democràtic a les urnes. I sabem que serà possible. Avui som a les envistes d'unes eleccions municipals a Barcelona, capital de Catalunya. Estic convençut que farem més bons resultats dels que ara tenim. Ho vaig dir l'altre dia. Barcelona dona perquè l'independentisme avanci posicions, perquè l'esquerra nacional avanci posicions. Per un motiu molt senzill, perquè tothom està prenent consciència que no hi ha ni un sol vot catalanista que s'hagi de quedar a casa. No deixeu descansar el vostre vot catalanista. Els vots catalanistes han d'anar cap a esquerra, perquè és el catalanisme que serà el govern. Hi ha un sol catalanisme avui que podem assegurar, que podem dir que a partir del 27 tornarà a governar Barcelona. I és el catalanisme d'esquerra, el catalanisme de les classes populars, el catalanisme de l'esquerra nacional. Convertim, doncs,